Hola, Dolors, bon dia. Bon dia, Joan, què tal? Estem aquí per parlar del teu llibre, de El ioga a l'escola. Mhm. I per començar, per situar-nos una miqueta, qui és la Dolors? Et podries presentar davant de tots? Doncs mira, jo primer de tot soc mestra, sobretot he fet infantil i primària, i aleshores va arribar un punt de la meva vida que em vaig familiaritzar amb el ioga, vaig començar a practicar ioga doncs, per mi, no? De forma personal. I aleshores doncs, me va agradar molt i se va obrir doncs, un canal en mi que no coneixia, una manera de fer, una manera d'actuar, una manera d'estar bé, que em va fascinar. I a partir d'aquí vaig continuar fent classes de ioga particular per mi i com que m'agradava molt, després al cap d'un temps, vaig fer la formació com a professora de ioga. I aleshores l'últim any de la formació, que s'havia de fer un treball, com una tesi, no? Aleshores vaig pensar, la puc fer doncs, aplicant el ioga i tot el que jo estic aprenent a l'aula amb els meus alumnes. En aquells moments jo estava fent educació infantil. I aleshores doncs, vaig començar a fer petites postures de ioga amb els nens, alguna relaxació, algun massatge, i veia que els hi anava molt bé, que els hi agradava molt, i aleshores doncs, vaig dir, aquí hi ha un camp molt maco per anar explorant i per anar investigant. Més endavant, aleshores, vaig fer una formació més concreta sobre l'aplicació del ioga a l'educació, una formació RIE, que es diu, que RIE vol dir Recerca del Ioga a l'Educació, una associació francesa doncs, que va començar una doctora, la doctora Micheline Flang, va començar aquest mètode de formació de ioga a l'educació i aleshores aquí em vaig anar especialitzant més sobre com aplicar-lo a l'escola i a l'aula. Perquè el fet d'introduir-ho al món educatiu, a l'escola, va ser casual, no? Perquè tu ets mestre Sí. i el vas introduir com per l'experiència personal, no? No ho tenies pensat abans, que podria No ho tenir tenia certs pens beneficis. no, no ho tenia pensat abans perquè no ho desconeixia, no? Però sí que al veure els beneficis que a mi m'aportava, perquè una de les coses que és important quan apliques una cosa a l'aula és haver-ho experimentat abans. Com que jo vaig experimentar personalment aquests beneficis, que m'aportava benestar, que m'aportava més relaxació, que m'aportava més concentració, te canvia la mirada cap a l'altre. O sigui, van canviar moltes coses en mi. I aquests canvis van fer i em van motivar, sobretot, perquè jo ho comencés a aplicar-ho a l'aula amb els nens, amb els alumnes. Si a mi em produïa benestar, a ells també els havia de produir benestar, o com a mínim ho vaig anar-ho experimentant i vaig veure que això els agradava molt i que precisament ells moltes vegades m'ho demanaven. Avui no fem ioga, avui no fem un massatge, avui no fem una relaxació. Per tant, quan un alumne sempre dic te demana això perquè no ho fem, que bé, no? Que t'ho demanin. Perquè fa molts anys ja que l'has introduït al món educatiu. Doncs mira, jo vaig començar a fer la formació com a professora de ioga el 2000 i a partir d'aquí és quan vaig començar a fer petites coses, ja a introduir-ho dintre de l'aula. I més endavant doncs, ho vaig anar-ho aprofundint i cada vegada més, fins al moment en què vaig veure que formava part ja de la meva rutina d'aula. És a dir, el ioga a l'aula no és només fer-ho un moment concret, per exemple, al dematí o a la tarda, sinó quan veus que els alumnes ho necessiten. Perquè el ioga el que fa és, el ioga treballa l'energia de la persona. Aleshores el que fa és o activar aquesta energia del teu cos, si estàs molt més apàtic, si estàs molt més ensopit, per exemple, imaginem uns alumnes de secundària un dilluns al matí que estan ja encara mig adormits, doncs millor el que necessiten és activar-se. Per activar-se doncs farem una sèrie d'exercicis per activar el que diem l'energia del cos. Altres vegades, al contrari, estan nerviosos i necessiten relaxar-se, necessiten calmar-se.
Aleshores, doncs, farem un altre tipus d'exercici per calmar aquesta energia, per baixar el to, no? El to vital, o per Perquè equilibrar-lo. aquests beneficis que tu vas viure i que estàs vivint com practicant i mestre de ioga, també li veus als nens. Són similars o són diferents? No, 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 són exactament tant per a adults com per a infants, a totes les edats, eh? Els beneficis, uns, s'aconsegueixen a curt termini. És a dir, si tu fas una relaxació a l'aula, aconseguiràs, mentre l'estàs fent, que les alumnes descansin, callin, es concentrin i estiguin, doncs, bé, no? A lo millor quan has acabat de fer la relaxació dura una estona, però evidentment l'activitat dels alumnes continua una altra vegada. Per tant, hi ha uns certs beneficis que els anotaràs a llarg termini, si tu ho experimentes durant tot un curs. I sempre dic, si tu tens la sort que en el teu centre escolar ho pots aplicar-ho com un projecte d'aula, com un projecte d'escola, i ho pots començar a fer des de l'educació infantil fins a sisè de primària, durant tota l'etapa escolar, llavors els beneficis són dobles, no? Llavors sí que veus tot el recorregut i veus el canvi que hi ha hagut, doncs que és important, és molt important. Clar, que jo et volia preguntar si hi havia alguna edat ideal, no?, per iniciar-se, i has dit que des de ben petits, no?, des de l'etapa d'infantil, es pot començar, oi? Ja pots començar. El que passa que has d'adaptar sempre, doncs, les activitats i els exercicis a l'edat dels alumnes. És a dir, si tu vols començar a fer un treball amb el cos, faràs una activitat molt més senzilla a infantil i l'aniràs fent una mica més complicada a mesura que es van fent més grans. Les postures de ioga, que en diem les asanes, que vol dir doncs, una postura correcta, i el ioga té moltes postures que totes tenen bàsicament nom d'animals o d'elements de la natura. Llavors, aquesta postura la faràs més senzilla amb nens d'educació infantil, per exemple, i a mesura que van creixent la pots fer ja molt més aplicada a l'edat. I així com les postures, pot ser una relaxació o pot ser un exercici de respiració, en totes les etapes que es treballa al ioga l'educació, que són unes quantes, no? I, I com a mestres necessitem una formació molt específica per dur-ho a terme a l'aula? A veure, jo sempre dic que és millor fer una formació abans d'aplicar-ho a l'aula, perquè saps una mica cap a quin terreny et mous. Evidentment, doncs, poden passar coses, no? Mous l'energia de la persona, mous a vegades emocions, i aleshores, doncs, et pots trobar, doncs, amb alguna cosa, amb algun problema, entre cometes, que dius, ara què faig, no? Doncs sempre va bé tenir una bona formació, una bona base, haver llegit, haver-te format, sapiguer en quin terreny et mous i si ho has pogut experimentar personalment, encara millor, perquè saps cap a on pots anar. I una curiositat que tinc, aporta alguna cosa diferent practicar ioga amb el grup del teu grup de l'escola que fora? I com els nens agafen més cohesió de grup si ho practiquen junts a l'aula o és indiferent els beneficis? Home, canvien coses. Per exemple, dintre de l'aula, una de les avantatges és que ho pots fer-ho assegut a la cadira. No necessites un espai, una sala gran sense mobiliari. Tu pots fer una activitat, una postura assegut a la cadira o dret al costat de la taula i de la cadira, i pots fer un treball de cohesió de grup, amb rotllana, per exemple. Pots fer una activitat doncs, grupal, com te deia abans, o de treball de les emocions o una respiració conjunta. És a dir, cohesiona el grup i aquesta cohesió de grup fa que eviti moltes vegades conflictes, perquè hi ha una cohesió molt diferent que quan treballes de forma individual o quan treballes una matèria curricular. Aquí és una manera com de passar-t'ho bé també, no? Divertit, i motiva l'alumne, això, perquè és un treball doncs, molt maco, no? Que són exercicis i activitats a vegades lúdiques que trenquen la rutina de la classe i deixes una mica la ment
a vegades per anar cap al cos, per sentir el cos, per sentir la respiració, per connectar amb tu mateix, per connectar amb aquests espais interns que no hi estem gaire acostumats. El ioga treballa molt també, estem molt acostumats i els alumnes estan acostumats sempre a anar cap a l'exterior, no? Tenen tants estímuls externs que això moltes vegades fa que es desequilibrin. El ioga el que fa és anar també cap a dintre, i aquest feedback d'anar de dintre cap a fora i de fora cap a dintre fa que connectin amb ells mateixos. I aquesta connexió va molt bé en aquests moments en què necessiten estar més concentrats, més atents, a l'aula. Llavors, aquests beneficis, a fora de l'aula, pots trobar uns altres, però no són exactament els mateixos. Del teu llibre, que hem vingut a parlar, Ioga a l'escola, qui podem trobar? Doncs el llibre és fruit de tota la meva experiència a l'aula i d'un projecte també que vaig portar a terme durant un any i ho vaig donar-ho a conèixer a diferents escoles de Girona, jo visc a Girona, que em van donar una llicència d'estudis durant un any retribuïda, que ara ja no existeix. Doncs aleshores el llibre consta d'una part teòrica, perquè la persona que no conegui el ioga i no sàpiga de què va, doncs pugui sentar les bases d'una forma senzilla, no? Una mica, doncs, què és el ioga, d'on prové, quins són els orígens, com s'aplica a l'aula, etc etc. I aleshores, doncs, com que hi ha tota una sèrie de passos, com una metodologia per aplicar-lo a l'aula, segueix una sèrie de passos que se'n diuen els Yoga Sutras de Patanjali, que són una sèrie de passos que es van treballant dintre de l'aula i també connecta amb els 4 pilars de l'educació. Van molt lligats també aquests passos del ioga amb els 4 pilars de l'educació, no? Aprendre a conèixer, aprendre a fer, aprendre a viure junts i aprendre a ser. Aleshores, doncs, els passos són treballar la cohesió de grup, treballar la relació amb els altres, treballar l'autoconeixement i les emocions, treballar la postura correcta, treballar la respiració, treballar la relaxació, la concentració i la meditació. Tots aquests passos se van explicant en el llibre perquè serveixen amb exercicis pràctics, com utilitzar-los a l'aula, com es fan i amb algunes fotos dels nanos també fent l'exercici i quins beneficis aporta. Per tant, és molt pràctic perquè la persona que el vol utilitzar sap què pot utilitzar i per què li servirà. Al final de tot també hi ha unes unitats didàctiques per si vols fer una programació més llarga, perquè els exercicis es poden fer en 5 minuts, en 10 minuts, no necessites una gran quantitat de temps per fer-los. A lo millor, abans de fer una activitat més mental, matemàtiques, llengua, el que sigui, els prepares amb una relaxació de 5 o 10 minuts, o els prepares amb un exercici físic, una postura, o els prepares fent una visualització per memoritzar, o fent una concentració per estar després més atents a l'aula. És a dir, uns 5 o 10 minuts ho pots fer, però al final hi ha unes unitats didàctiques per si tu vols fer una sessió més llarga amb una sèrie de tots aquests passos i al final de tot el llibre unes conclusions de tot el treball. Vale, nosaltres aquí als comentaris del vídeo inclourem els links on poden contactar amb tu i també on poden adquirir aquest llibre. He vist que també fas formacions. Sí, aquesta associació RIE que te deia, que és allà on vaig fer jo la formació més específica sobre el ioga a l'educació, també la vàrem fundar aquí, nosaltres, tota una sèrie de mestres, i aleshores doncs, es diu, el link és rie-yoga-educación.es, que té la seva seu a l'Hospitalet, i a partir d'aquí fem formacions. Faig formacions a centres, faig xerrades, faig conferències, a vegades hi ha escoles que ho demanen també per fer una formació. Aleshores em poden trobar en aquesta web o Instagram o a Facebook. Tot aquí normalment hi vaig penjant i anem penjant totes les formacions que es van fent durant el curs escolar. I què podem trobar en aquestes formacions? Es mostres exercicis o materials? Aquestes formacions bàsicament també són presencials. N'hem fet
n'hem fet alguna online, però amb el temps de la pandèmia, però sempre que podem les fem de forma presencials perquè la persona visqui en primera mà el que porta. I aleshores aquí algunes són més específiques de treball del cos, unes altres són més específiques sobre el treball de les emocions i la consciència, altres són per treballar el ioga a nivell de relaxació i a nivell de visualitzacions, perquè les visualitzacions també van molt bé per memoritzar i per memoritzar sobretot continguts. Altres van més encaminades cap a la veu i cap a l'aprofundiment de la persona i la veu i la parla. És a dir, trobarem una mica de tot. El treball és molt global. És una mica, doncs, com encaixar el ioga a l'educació com un treball global, que és el que potser necessitem, no? Ampliar aquesta visió de l'educació que la faci extensible a tots els nivells de la persona, no només a la part mental i intel·lectual que ens hagi de servir per la feina i per treballar més endavant, sinó aquest autoconeixement que ens servirà també per estar més bé amb nosaltres, per estar més bé amb els altres, per resoldre conflictes, per resoldre situacions de la vida quotidiana que ens irem trobant al llarg de la vida. Per això el llibre té aquest títol, no? Un aprenentatge per a la vida. No, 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 sí. Sona molt interessant, I això és realment. el que falta una mica a l'educació, no només el treball mental i intel·lectual de les matèries curriculars, sinó treballar de forma integral la persona. I m'han xivat. Quin és el teu únic llibre, per això? Com? M'han dit que no és el teu únic llibre. Ah, bé, Has fet més a contes, part no? del, a part del llibre tinc un conte, un conte infantil que també es diu En Nico fa ioga, i aquest conte serveix també per treballar les postures de ioga, serveix per treballar la respiració, la relaxació, les emocions, el respecte per tots els éssers vius, que és una cosa que també li dona molta importància al ioga, i l'alimentació saludable. Aleshores, doncs, a dintre del conte també trobarem molts aspectes per treballar tota aquesta part del ioga i al final hi ha unes activitats complementàries i s'explica com se fan les postures de ioga per a la persona que no ho coneix. Aquest llibre està a Amazon, es ven per Amazon només, perquè és autoeditat, i el llibre per adults, el de ioga a l'escola, és de l'editorial Octaedro i aquí sí que es pot trobar a totes les llibreries o demanar-lo o per internet. Doncs tothom Perfecte, els intentarem tenim. incloure tots els links aquí a la descripció del vídeo per fer-ho Mhm. més fàcil a tothom i que pugueu accedir a ells. Exacte, exacte. I quanta més gent el conegui i el pugui utilitzar, doncs millor. A menys tenir el coneixement. A Com més, tens tenir el el coneixement, coneixement. ja decideixes. I la veritat és que és molt necessari avui en dia, tot aquest treball. Aquesta dispersió que hi ha moltes vegades amb els alumnes, aquests valors que moltes vegades es perden, tot aquest treball personal també com a mestres, perquè te va canviant també una mica la mirada, és molt important, i és molt gratificant aquest treball.